Plantarem els fruits del nostre hort al centre obert de Rielles per la gent que ho necessiti. Primer hem d'aprendre la teoria per després poder passar a la pràctica. Les activitats que vam fer van ser molt divertides. Som-hi, a treballar! Aquesta experiència ens ha fet aprendre noms d'eines i llavors. Hem gaudit molt fent les activitats de Camp Miravitlles. Els nostres coneixements sobre l'hort han millorat. Som molt afortunats de poder passar un dia rodejats de verd. Ens agrada canviar el pati per al camp. Ens encanta remoure la terra. Això és molt cansat, però ens encanta fer-ho. Traiem les males herbes i treballem la terra. Ens ha agradat molt plantar i regar. Hem de regar les plantes perquè creixin. Treballar a l'hort és molt dur, sobretot quan hi ha molt de sol. Ha sigut molt complicat conviure amb molts mosquits. Hem après a plantar raves. Hem après a fer cavallets. Hem après a transplantar les plantes. L'excursió de Can Miravitlles serveix per connectar amb la natura. Ha sigut molt divertit jugar amb els elements que ens brinden la natura. Estar envoltats de natura ajuda a relaxar-nos. I ens ho hem passat molt bé. Així és com cuidem l'hort. Requereix d'una mica de paciència el recollir els fruits plantats. A l'arrencar les mares herbes deixem espai per plantar les fruites i verdures. Durant els patis tenim la llibertat d'anar a l'hort i cuidar-lo. Hem treballat en equip amb totes les classes de cicle mitjà. Hi ha hagut un canvi molt gran a l'espai de l'hort. Aquest treball ha sigut de moltes setmanes. D'això com nou al nostre propi hort ha sigut una de les coses més gratificants. Ens veiem aviat! Three days later.